Ens trobàvem dins un centre cultural que no estem acostumats a veure, amb molta proximitat entre els actors i el públic. I és que el públic es trobava ni més ni menys que a sobre l'escenari per poder conèixer la història d'en Simó i la Beré, una exparella. Situats, doncs, al saló de casa d'en Simó, el qual decideix no sortir de casa per molt temps, veurem com rep les visites que li fa la Beré durant un any. El fet que el públic es trobi tan proper als actors va ser degut, en bona part, per obligació. Ho hem volgut fer com hem pogut fer, en realitat. Aquest espectacle el van intentar estar fent l'Ivan Morales, que és el director, amb l'Anna Larcón, van començar el projecte i buscaven un teatre per fer-lo, convencional, però no va sortir. I llavors, al cap del temps, ens vam afegir el Xavi i jo i vam començar a treballar a la Caldera. I allà l'espai que ens van oferir era un espai molt petit, que era el bar. I gairebé per obligació vam haver de disposar el públic d'aquesta manera, com heu vist avui aquí, que el tenim inclòs dins de l'espai escènic. I llavors nosaltres juguem a que el públic hi és. La companyia Prisamata porta 2 anys en funcionament. Tot i que consideren que el primer espectacle és aquest, realment van començar amb un text d'Albert Camí anomenat El Estado de Sitio. Després es van posar a treballar amb Cede un Lugar, espectacle que ja ha fet temporades als teatres de la Caldera, la Seca i el Romea, i ara estan treballant en una gira per Catalunya i Espanya. Si voleu estar al corrent de les notícies d'aquesta jove companyia, només cal visitar el web siaprisamata.com.